Els equips femenins de la Unió Esportiva Avià ja disposen del seu propi vestidor i fins d'una caseta per guardar el seu material. Des del club ens van dir que intentarien que hi hagués un equip de fèmines a la Unió Esportiva Avià i nosaltres doncs, des del consistori vam dir, ja que el club ens demana això, doncs, com hem de buscar un espai perquè elles es puguin canviar i clar, és diferent compartir vestuaris nens amb nens o nois amb nois que nois i noies. I creiem oportú que tinguessin el seu espai i l'hem equipat amb tot el que les noies, també els nois, però les noies també poden necessitar, com són secadors, que vull dir, no hi penses, però els secadors per aixugar-te els cabells al mig de l'hivern quan t'acabes de dutxar, vull dir, estan molt contentes. L'Ajuntament ha reformat l'antiga infermeria i ha utilitzat la construcció existent per habilitar-la com a vestidors amb capacitat per a 25 noies. També els ha fet una petita caseta per guardar el seu material. Hi havia l'infermeria en aquell espai. L'infermeria l'hem col·locat a un altre espai. També hem muntat un lloc on guardar tot el material i l'infermeria ha passat aquest tros i hem habilitat aquesta zona per fer-hi 6 dutxes, ja tenen un lavabo a dintre i un mirall i els secadors i els respectius bancs on hi caben totes. El cost total de la inversió ha estat de 10.000 euros de fons del mateix ajuntament. L'objectiu, a més de donar comoditat i privacitat a les noies, és potenciar l'esport femení. La Unió Esportiva Avià ja compta amb dos equips de noies amb molt bon nivell. L'Unió Esportiva Avià ens va dir que tenien un equip de noies i n'ha acabat sortint dos, saps? Vull dir, s'ha apuntat moltes noies i nosaltres encantats, i aviam si pot anar més i si elles poden créixer, si poden venir a més petites, de més grans, doncs des d'Avià sempre estem encantats que el futbol femení i tot l'esport, tant sigui masculí com femení, doncs que pugui tirar endavant i tingui un espai Avià. Tant el club com l'Ajuntament confien que amb les noves instal·lacions més noies s'apuntin a jugar a futbol, fomentant així la igualtat de drets en la pràctica esportiva.